Estem aquí per fer una forta denúncia, per denunciar que més de 700 alcaldes i alcaldesses del nostre país, només per expressar el seu compromís amb que Catalunya pugui decidir el seu futur, amb que els catalans i les catalanes puguin votar, només per això han estat intimidats, han estat citats per Fiscalia i fins i tot amenaçats de ser detinguts. Estem aquí per dir que és una vergonya un estat incapaç d'escoltar el poble de Catalunya, un estat incapaç de donar resposta política, un estat incapaç de dialogar, un estat que es dedica a perseguir, a intimidar alcaldes i alcaldesses, un estat que es dedica a intimidar mitjans de comunicació, un estat que a través de la Fiscalia ordena arrencar cartells només per motius polítics dels nostres carrers, un estat que persegueix impremtes. Vergonya. Estem aquí per mostrar solidaritat, tota la solidaritat amb aquells alcaldes i alcaldesses que només defensen el que els seus ciutadans, els ciutadans i ciutadanes de Catalunya, han expressat ja en tantes ocasions de forma exemplar, que volen votar, que Catalunya té dret a decidir. Però sobretot, estem aquí no només per fer una denúncia, sinó que sobretot estem aquí per destacar els punts comuns que tenim per sobre de les nostres diferències. Som diversos i diverses i, evidentment, tenim diferències entre nosaltres. Però tenim alguns punts en comú. El país té alguns punts en comú ferms, com és el compromís majoritari del conjunt de la societat catalana, del voltant del 80% de la població, que defensa i reivindica el dret a decidir de Catalunya lliurement el seu futur i la seva relació amb l'Estat a través d'un referèndum. I estem aquí també perquè tenim en comú, per sobre de tot, la defensa dels drets i les llibertats més fonamentals, com és la llibertat d'expressió. Estem aquí també perquè som municipis, i els municipis són l'administració més propera a la ciutadania. Per tant, l'administració més obligada a rendir comptes, a deure's als seus ciutadans i a escoltar les demandes dels ciutadans. Estem aquí també per defensar altres formes de fer política. Davant del llenguatge de la por, de l'amenaça, de la intimidació, estem aquí per reivindicar l'escolta, l'empatia, també la pluralitat que ens constitueix a nosaltres i a tot el país. Perquè el futur del país l'haurem de construir entre tots i totes, perquè el país és plural, perquè el país l'haurem de construir també tots els alcaldes i alcaldesses diversos que avui estem aquí i també els que no estan aquí.